Doncs la Covid, el Marc i la majoria dels nens sords, dels alumnes sords que tenim, els ha afectat bàsicament per l'ús de la mascareta. La mascareta el que fa per una banda és que no puguin veure la boca ni l'expressió facial de l'interlocutor, i a més la veu queda com a molt apagada i això dificulta la intel·ligibilitat de tot el que senten, no? La pandèmia ha sigut una barrera de comunicació molt gran per a les persones sordes i això ho tenim implícit a l'aula, no? Molts mestres porten mascareta transparents, però d'altres no la volen utilitzar pels seus propis motius. És molt difícil que segueixi una classe, una sessió, quan el mestre porta una mascareta que no sigui transparent, perquè la lectura labial és un reforç molt positiu per a la seva comprensió i per això estic jo com a ajuda d'intèrpret de llengua de signes per no utilitzar la llengua oral i interpretar-li amb la seva llengua vehicular, que és la llengua de signes. Pues quan porta la mascareta m'afecta que quan està com una mica lluny pues no entenc res perquè hi ha com paraules que se sent quasi el mateix i pues a vegades li dic que baixés la mascareta o que es posi al meu costat. L'aspecte més complicat que m'he trobat a l'hora de fer classe, si parlem amb aspectes de pandèmia, és el tema de la mascareta. És molt complicat. De fet, clar, si un alumne el que fa és llegir-te els llavis, és el mitjà de comunicació que té amb tu, el tenir la cara tapada és pràcticament impossible. I també he pogut comprovar de pròpia pell que nosaltres no estem acostumats a tractar amb un tipus d'alumnat així, perquè, per exemple, el sol fet de girar l'esquena i parlar escrivint a la pissarra, això és un problema que passa desapercebut però que existeix. A veure, tinc la dificultat que no entenc molt bé i necessitaria una mica més d'ajuda i sí, m'agradaria que vingués tots els dies, però no sé, sí, és que no sé.